Em dic Pere Comelles Casanova i sóc membre del grup d'estudi de llengües amenaçades de la Universitat de Barcelona i us parlaré una mica dels prejudicis lingüístics. Com tothom sap, un prejudici és una idea, una creença, una afirmació que no està basada en fets, o bé que agafa un fet molt puntual i esbiaixat i el generalitza. Diem que els alemanys són freds, que els andalusos són simpàtics, que els catalans són garrepes. Tot això són prejudicis perquè, com tothom sap, les comunitats humanes tenen una enorme varietat en qualsevol de les seves qualitats. Quan aquests prejudicis es refereixen a les llengües o als seus usos, en diem prejudicis lingüístics. Hi ha moltes menes de prejudicis lingüístics. De fet, jo em volia centrar en un tipus que té moltes manifestacions, i és la creença que hi ha llengües millors o pitjors que altres. Aquesta mena de prejudicis tan estès té moltes manifestacions. Per exemple, hi ha gent que diu que hi ha llengües primitives i llengües evolucionades. Normalment això té a veure molt més amb la societat que les parla que no pas en la llengua en si. De fet, se sap que totes les llengües actuals són llengües perfectament evolucionades. No hi ha cap llengua en el món avui que estigui en un estadi evolutiu anterior, és a dir, que representi d'alguna manera un fòssil del llenguatge humà anterior al que és avui. Totes les llengües humanes actuals són llengües perfectament evolucionades. Per tant, totes són també llengües de cultura. És evident que les parlen societats molt diferents i que poden tenir papers, diguem-ne, polítics, econòmics, socials molt diferents, però això no té a veure amb la naturalesa pròpiament dita de la llengua. Totes les llengües, en aquest sentit, són igualment evolucionades. Un altre prejudici molt habitual és que hi ha llengües més aptes per una cosa o més aptes per l'altra. Se sent a dir a vegades que l'alemany és una llengua molt apta per la filosofia o que el francès és la llengua de l'amor. Aquesta mena de prejudicis té molt a veure, segurament, amb circumstàncies històriques particulars d'una determinada comunitat humana. Per exemple, a Alemanya, en un determinat moment es va desenvolupar la filosofia de manera extraordinària que no pas en la llengua en si. És evident que els alemanys que van desenvolupar aquesta filosofia, sobretot al segle XVIII i XIX, usaven l'alemany que ja existia en aquella època. Per tant, l'alemany, abans d'aquesta gent, ja devia ser apte per la filosofia i tanmateix no havia desenvolupat aquesta filosofia. El mateix pel que fa a altres àmbits. Senzillament, totes les llengües són aptes per totes les coses que la seva comunitat lingüística els hi vulgui fer fer. Un altre gran prejudici molt habitual també és que hi ha llengües fàcils i llengües difícils. Se sol sentir a dir que el xinès o les llengües més allunyades són molt difícils d'aprendre. Evidentment, això és veritat quan un ja té una llengua pròpia, una llengua inicial, i n'ha d'aprendre una altra que està molt lluny, que és molt diferent de la seva. Naturalment, és més fàcil per un català aprendre italià que no pas aprendre urdú. Ara bé, la llengua en si no té més o menys dificultat. La prova és que totes les llengües del món s'aprenen inicialment més o menys en la mateixa franja de temps. Totes les criatures del món aprenen a parlar entre els 18 i els 40 mesos, sigui quina sigui la seva llengua inicial, al marge de totes les característiques gramaticals, estructurals, de vocabulari, etc., que aquestes llengües tinguin. Finalment, un gran prejudici també molt habitual és que hi ha llengües riques i llengües pobres. Això normalment té a veure molt més amb la tradició escrita i amb el fet que una llengua hagi desenvolupat una sèrie d'elements relacionats a vegades amb la tecnologia, etc., que no pas en la llengua en si. També sovint es diu que una llengua és més rica perquè té més diccionaris o perquè els diccionaris que té són més gruixuts. Evidentment, això no té a veure exactament amb com la gent parla aquella llengua. Per exemple, l'anglès té un diccionari que té centenars de milers de paraules, però en realitat recull un munt de mots que ja no es fan servir. De fet, és més aviat una mena d'història de la llengua anglesa des de fa segles que no pas de l'anglès real que fa servir les persones reals. Al marge d'això, totes les llengües, totes tenen els mateixos mecanismes o semblants per desenvolupar vocabulari quan el necessiten. Quan la comunitat lingüística inventa un nou camp del saber o manlleva un àmbit del que sigui, si no té les paraules en aquell moment per anomenar aquestes noves coses, les crea. Per exemple, amb manlleus, això és molt habitual. Si agafem qualsevol llengua veiem que està farcida de manlleus de moltes altres llengües, o amb altres mecanismes, derivació, composició, ampliació semàntica, maneres diverses d'augmentar el vocabulari. A més, ningú pot dir que el nombre de paraules d'una llengua sigui un índex
de riquesa, al marge que és molt difícil comptar les paraules d'una llengua. Un diccionari al final recull entrades, però per exemple l'anglès té unes formes verbals molt limitades, el català en té moltes més. Si només contem, per exemple, com a paraula de la llengua el verb, naturalment un verb anglès pot correspondre a un verb català, però si en contem totes les seves formes, el català tindria moltes més paraules que l'anglès. La riquesa i la pobresa de les llengües normalment té molt més a veure amb el prejudici cap a aquella comunitat lingüística, cap a la seva manera de viure, que no pas amb la naturalesa pròpiament dita de la llengua. Al final, els lingüistes ja fa moltes dècades que es van adonar, amb l'estudi més aprofundit de moltes llengües del món, que en realitat totes les llengües són iguals. Naturalment no són iguals socialment, no són iguals econòmicament, no són iguals políticament. Hi ha llengües més influents, llengües més parlades, etc. Però sí que són iguals en el sentit que totes tenen l'estructura necessària per desenvolupar totes les capacitats humanes i totes són manifestacions completes de la facultat del llenguatge. De fet, diem que totes són iguals precisament perquè totes són molt diferents, però tanmateix totes tenen aquesta capacitat d'expressar qualsevol experiència que tingui a veure amb ser humà.